benvolguts, benvolgudes, molt contenta de poder-vos acompanyar en la celebració d'aquest Dia Mundial de l'Ictus, ni que sigui d'aquesta forma, de forma virtual, que ens hi ha portat aquesta epidèmia, aquesta pandèmia mundial de la Covid. Tot i així, hi som, ens acompanyem, com sempre ha fet la Fundació Ictus i el Pla Director de la Malaltia Vascular Cerebral. I això és important. Haver treballat de la mà ens ha portat a ser un dels països pioners en aquesta malaltia, primera causa de mort, sobretot en dones al nostre país. Dit això, és important, tenim els professionals molt formats en aquest àmbit. També una recerca pionera al nostre país per poder donar, sobretot, i no oblidar, el millor servei i la millor ajuda a la nostra ciutadania. Són més de 6.000 codis ictus que activem cada any amb aquesta coordinació de 28 hospitals i del SEM que treballen de la mà, no només per activar-nos, sinó també per accedir al tractament en les primeres hores. I no oblidem l'altra part principal, important, que és la recuperació. La recuperació després, que tant hem avançat i que tant, a partir d'ara, a causa de la Covid, també hem de continuar impulsant aquestes teleconsultes, aquesta possibilitat de la rehabilitació a domicili i també totes les eines tecnològiques necessàries per a aquesta millor recuperació. Per tant, activació, anar ràpids amb aquests 6.000 codis ictus, pioner, jo diria, a nivell mundial, que ho hem sabut fer i ho hem sabut liderar, però també l'accés al tractament i la recuperació. Això és importantíssim i això també forma part de la nostra agenda 2030, de què esperem poder fer i enfortir en aquest futur que ens ve, que malgrat moltes incerteses que podem tenir, tenim una certesa molt gran, que hi volem ser, que volem continuar sent pioners, que volem treballar de la mà i que, a més, volem cada dia millorar per la nostra ciutadania. Al final, per això estem aquí, molt agraïda de tota la feina que s'ha fet durant tots aquests anys i us animo, malgrat les circumstàncies, a ser-hi més que mai, al costat de la gent.